La roda de la vida de Ross. Jo dic la roda de la vida perquè en els llibres figura com a Wheel of Life, i llavors suposo que aquest en Ross devia ser anglès, encara que no ho hagi trobat la referència de la seva nacionalitat, però suposo que és anglès. Això és un fenequitoscopi de projecció. És el primer aparell que va projectar imatges mòbils amb una cadència normal. Aquí hi ha uns negrets, aquí, per la banda aquesta es veu una miqueta, uns negrets que salten i van fent evolucions en l'aire, com els fenequitoscopis aquests que hem vist en el mirall i així. Doncs hi ha uns dibuixos, el que passa que aquí són amb transparència i pintats amb negre. Llavors aquí es fa córrer això així, es posa amb una llanterna, i bueno, vinga. I això projecta aquestes imatges, aquests ninots que us deia, projecta amb un moviment que és, diguem-ne, normal, no va sincopat, sinó que és un moviment, cada volta d'aquestes doncs porta 12 ninotets que salten i salten amb una cadència, com podeu veure, d'aproximadament 12 per segon. O sigui, aproximadament cada segon dona una volta aquesta roda i aquesta en dona 12 per segon. Aproximadament, esclar, ens permet tenir la referència d'una posició en la retina quan la podem substituir per una altra volta d'aquest obturador. Això no és res més que un obturador. El mateix obturador que tenim en el fenequitoscopi de mirall, el fenequitoscopi normal, doncs això és un obturador que ens obtura cada vegada que els ninots aquests s'han desplaçat un sector petit de la roda. Si són 12, doncs serien 360 graus dividit per 12 que es desplacen d'un lloc a l'altre i ens permeten veure'ls amb la seva evolució, les seves contorsions i els seus salts normals. Això és una peça molt interessant, jo les considero de les cabdals, i que va portar un gran avenç en quant a la projecció d'imatges en moviment. I aquí hi ha el coretoscopi d'en Wills, també anglès, que va amb una mena de creu de Malta, veieu? I porta un vidre en el qual hi ha 6 posicions. 6 posicions de què? D'un esqueleto. I al mateix temps porta un obturador, aquí, que cada vegada que canvia, aquest obturador tanca. I és un dels primers aparells que va projectar una pel·lícula de vidre, era de vidre, amb 6 posicions diferents d'un esqueleto.